Sí? Bon dia a tothom. Les presentacions dels amics sempre són exagerades i en aquest cas molt més, no? Però, així i tot, li agraeixo a l'Eduardo les paraules. Bon dia a tothom. És per mi una veritable satisfacció intervindre avui en aquesta jornada. Permeteu-me començar, com és no preceptiu, però jo és que crec que és obligatori, felicitar sincerament el Consell per l'oportunitat d'aquesta iniciativa i per l'excel·lent treball que han realitzat. El gran encert, per mi, i és on em centraré, d'aquest estudi rau fonamentalment en l'enfoc que han escollit. Abans d'entrar en el detall, voldria avançar-vos a l'eix de la meva reflexió, breu, en els propers minuts. Em centraré en el valor del conveni col·lectiu com l'eina més potent de la nostra democràcia social, per impulsar una formació que no sigui simplement un tràmit, sinó un motor estratègic de competitivitat i de drets en cada centre de treball. Sovint parlem de la formació professional a les empreses, de la capacitació de les persones treballadores, d'una manera moltes vegades excessivament abstracta. Gairebé com si es tractés d'un concepte eteri desvinculat de la realitat quotidiana de les relacions laborals. Aquest estudi, en canvi, ha optat per una perspectiva molt interessant i a la vegada molt necessària. Analitza la formació des de l'arrel dels convenis col·lectius i ho ha fet prenent com a referència a l'àmbit de Barcelona, una realitat econòmica oberta, innovadora, ho sabem, amb un teixit industrial divers i una sòlida tradició de diàleg social. Per tant, és un anàlisi que les seves conclusions, en gran mesura, crec que són perfectament escalables al conjunt de Catalunya i també al conjunt d'Espanya. Analitzar la formació a través dels instruments i dels drets que recullen els convenis col·lectius ens recorda una cosa fonamental. Els convenis no són un document administratiu més. Són un instrument autònom que ens dona a empreses i treballadors, sindicats i organitzacions empresarials per ordenar les seves relacions i per definir les seves condicions de treball i també de vida. Són, en definitiva, uns dels espais més genuïns de la nostra democràcia social. I aquest enfocament situa els agents socials davant d'un repte ineludible, assumir que la negociació col·lectiva ha de ser l'eix central des del qual pensar i organitzar qüestions tan decisives com és la qualificació professional de les empreses. En llegir l'informe i observar les clàusules i els percentatges referits a la formació que han treballat, la conclusió és clara, encara queda molt camí per recórrer. El primer pas d'aquest trajecte passa, segons el meu entendre, necessàriament per reforçar l'autoconfiança de les patronals i dels sindicats en la seva pròpia capacitat de negociació i per consolidar el convenciment que tot allò que surt de la concertació social pot aportar moltíssim. Estic segur que en l'anàlisi dels centenars de convenis que han estudiat hi haurà aparegut flors i també cards. Segur, com passa en qualsevol terreny viu i les relacions laborals són, sens dubte, un àmbit viu i constant. Seria, i és una suggerència, enormement útil recollir aquestes flors, aquests bons exemples agrupals, diguem metafòricament en un ram, per fer un catàleg de bones pràctiques i donar-li la màxima difusió perquè serveixin de referent. Hem de fer-ho amb la convicció que aquest aprenentatge compartit de millorar la negociació col·lectiva i estendre les experiències valuoses en el camp on, si bé ja som
no som ja, encara, per sort, a la prehistòria, encara ens queda molt camí per recórrer. Dic que no estem a la prehistòria perquè avui estem molt lluny d'aquella severa advertència que ens feia la Comissió Europea l'any 2017, que deia, recordem, que assenyalava el canvi sectorial a Espanya venia acompanyat d'una creixent inadequació de les qualificacions, advertint que el baix nivell formatiu dificulta la transició cap a activitats de més valor afegit i redueix o bloqueja l'increment de la productivitat. Avui podem afirmar que hem avançat, tot i que de manera desigual. I es veu en l'informe. Conec de primera mà, ho ha fet referència l'Eduardo Rojo, convenis col·lectius en què es destaca la institucionalització de la participació de les persones treballadores en la gestió formativa de les seves empreses. Parlo de convenis que coneixo, del dret de crear comissions paritàries amb participació per elaborar diagnòstics reals, establir plans estratègics de formació, instruments que garanteixin transparència i planificació i que permeten que la formació respongui tant a les necessitats productives de l'empresa com al desenvolupament professional de la plantilla. Són models que superen l'esquema merament informatiu de la normativa general per entrar en l'esfera de la corresponsabilitat. Cito aquests exemples perquè, tot i que encara són flors escasses, en el nostre panorama constitueixen la norma en els països europeus més avançats. I això ens indica que la formació ha d'escalar posicions en l'ordre de les prioritats a les taules negociadores dels convenis col·lectius. La raó és ben clara. Es repetirà durant tota la jornada. Vivim canvis profunds, ràpids i disruptius. La digitalització, la transició energètica i les noves tecnologies. Estem transformant el què, el com, el qui i l'on produïm. I aquesta realitat queda molt ben sintetitzada en el contingut d'un conveni sectorial d'àmbit estatal que conec bé, que és el del sector de la indústria química, i faré dues referències. En el seu articulat, fa més d'una dècada, una idea és essencial, que la formació havia de considerar-se un element estratègic per aquest sector industrial. Sobre les següents bases: millorar la qualificació professional de les persones treballadores, adaptar les competències als canvis tecnològics, científics i organitzatius del sector, incrementar la competitivitat i la productivitat a les empreses, afavorir l'estabilitat en ocupació i professional dins del sector i impulsar la formació contínua al llarg de tota la vida laboral com a mecanisme d'actualització permanent. Promoure la col·laboració entre empresa i representants dels treballadors en els centres de treball per detectar, i vull subratllar aquest objectiu, per detectar les necessitats formatives i desenvolupar la formació. I garantir, clar que sí, la igualtat d'oportunitats en l'accés de la formació, evitant tot tipus de discriminació. Aquest plantejament no és, en realitat, una excepció aïllada. Ben al contrari, trobem enfocaments molt semblants en diverses experiències empresarials europees, en les que la participació sindical ha adquirit un paper rellevant en la definició de les prioritats i dels continguts de la formació. A Espanya, per exemple, hi ha acords d'empresa, com els de Repsol, la SEAT o Telefònica, que han incorporat mecanismes que permeten a la representació sindical intervenir en l'anàlisi de les necessitats de les qualificacions, en orientar els plans anuals de formació i, en alguns casos, fins i tot, en definir els continguts vinculats als processos de transformació tecnològica i evolució dels perfils professionals. És una dinàmica similar. Es pot observar també en altres grans empreses europees,
el grup Volkswagen, Airbus, l'ADF de França. Tots aquests casos mostren que quan la formació és concepte realment com una eina estratègica, a l'adaptació productiva i al desenvolupament professional, la participació sindical deixa de ser merament consultiva i es converteix en un element clau per identificar necessitats, orientar continguts i garantir que la inversió en formació respongui tant als reptes empresarials com a les expectatives de qualificació i de progrés de les persones treballadores. Ens trobem en una nova realitat en què la formació contínua deixa de ser, si alguna vegada ho ha sigut, un complement desitjable per convertir-se en un element estructural de nostra economia. No es tracta només d'adquirir habilitats tècniques, es tracta de garantir l'ocupabilitat, l'ocupació, el progrés professional i la capacitat d'adaptació de les persones al canvi que ens hem referit. Per això, la formació, i vaig acabant, té una triple dimensió: econòmica, social i democràtica. Econòmica perquè la competitivitat depèn avui del coneixement i de la capacitat d'innovar. Social perquè és l'eina més poderosa per reduir desigualtats i fomentar la promoció. I democràtica perquè permet que les persones treballadores siguin subjectes actius i no només espectadors dels processos de canvi a la seva empresa. Per afrontar aquests reptes, al meu entendre, la transformació ha de circular per dos carrils inseparables. El primer és una formació contínua, rellevant, connectada amb la realitat de l'empresa i del sector que acompanya la persona al llarg de la seva trajectòria vital i laboral. I el segon, sovint oblidat, però igualment crític, és la participació de les persones treballadores a l'empresa. Participar vol dir tenir veu, proposar, contribuir en l'organització del treball i en les estratègies de qualificació. Si partim de la base que la formació no és un luxe prescindible, entendrem que és una inversió estratègica en definirà el nostre futur, de les empreses i la qualitat de la nostra ocupació. És, a més, una eina fonamental, i ho vull subratllar, per humanitzar el treball en temps d'acceleració tecnològica. Formació i participació, i ja acabo, són dos pilars que ens reforcen mútuament. Són els fonaments per construir un mercat laboral més just, més inclusiu, però també més competitiu. Voldria acabar reiterant la meva felicitació al Consell Econòmic i Social de Barcelona per la seva iniciativa d'estudiar i debatre sobre la formació, que és, en essència, treballar per un futur millor per a la nostra societat. Moltes gràcies.